Bé, molt bé. Doncs comencem aquesta segona part de la jornada d'avui. Gràcies a tots per haver vingut, a tots els que esteu aquí, que heu vingut a la nostra casa. Jo soc la Sònia Miravet, soc metgessa de família i soc la vicesecretària del Col·legi de Metges, que juntament amb el doctor Sallarès, que abans us ha comentat, us donem la benvinguda i estem encantats que es pugui parlar d'un tema tan urgent, tan seriós, tan important, com és el que ens pertoca i el que ens porta avui aquí. Amb aquesta taula de debat volem tractar les malalties infantojuvenils a la pandèmia, què hi diuen els pediatres, i en aquest sentit us vull presentar els pediatres que ens acompanyen avui a la taula. En primer lloc, hi haurà un preàmbul a càrrec del doctor Carles Luaces. Ell és el cap de servei d'urgències de pediatria de l'Hospital de Sant Joan de Déu, crec que també el coneixeu bé. Després tenim l'Òscar Garcia, és el cap de servei de neonatologia de l'Hospital Clínic de Maternitat de Barcelona. En Jordi Sesot, que està aquí a la meva dreta, no els estem dient per ordre i després, com que farem les intervencions ja. En Jordi Sesot és el cap de la unitat de pediopsiquiatria del Centre Mèdic Tecnon. Tenim el Víctor Sant Martín, també amb nosaltres, que ell és el cap de pediatria de l'Hospital Clínic del Maresme. Després en Sebastià González, pediatre, també està al Servei d'Urgències Pediàtriques de l'Hospital de Vall d'Hebron. La Lucía Linares, que és pediatra i treballa a l'Institut Català de la Salut, en l'àmbit de la Metropolitana Sud, l'atenció primària, perfecte. I el doctor Josep Masip, que és el director de l'àrea de Medicina de Família Comunitària d'Amalgama 7. Benvinguts, gràcies per ser aquí també, i en tot cas, perquè com que el temps és hora i hem vist tota la jornada, el doctor Luaces, si vol començar, Carles, quan vulguis. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Gràcies en nom propi, però sobretot gràcies en nom de la pediatria i la pediatria catalana per donar-nos l'opció de poder explicar-vos una mica la nostra experiència amb el tema de la pandèmia. La idea amb aquesta presentació, que intentaré limitar-me al temps d'aquests 15 minuts que m'han donat, és fer una mica aquests trets que ens semblen més importants, una mica com un tràiler, perquè després els meus companys puguin desenvolupar els aspectes que ells consideren més rellevants. La història comença amb aquesta nota que veieu, com una cosa que és el 23 de març, on ja es veu que estem davant d'una situació important, d'una situació que òbviament acaba en pandèmia. I el que està clar és que el primer que ens plantegem tots és que el que necessitem és adaptar-nos a aquesta nova situació que, per desgràcia, era absolutament desconeguda i aquesta adaptació, en aquest cas, va tenir que ser molt important i molt rellevant. No sabíem què havíem de fer, no teníem protocols, no teníem cap mena d'experiència i això va fer que una de les primeres coses es comencessin a publicar algunes guies que ens ajudessin a tindre una referència com actuar. Tenim aquí aquesta per el tema d'atenció primària, recomanacions de les societats científiques, de la societat d'urgències, de la societat de psiquiatria infantil, intentant orientar una mica els professionals i les famílies què fer davant d'aquesta situació. També publicacions al respecte, ens vam moure bastanta pressa, això també ho hem de dir, publicant consells per a les famílies o inclús explicant una mica l'experiència dels pacients i de les seves famílies amb aquesta epidèmia, intentar tenir una foto del que realment estava passant. I una de les coses que ens va cridar, i sobretot el meu entorn, que és l'entorn de les urgències, és que de cop els serveis d'urgències i també en moltes de les consultes dels companys de primària i altres entorns, els nens van desaparèixer. I aquest article molt clar que diu on estan els nens greus en aquests moments. Sabeu que afortunadament aquesta pandèmia va tindre un menor impacte des del punt de vista de la malaltia pel Covid amb els nens i així podem veure com hi ha publicacions on realment es veu una total clara disminució de les visites als serveis d'urgències, concretament en el nostre podeu veure que comparat amb el 2019 van passar en el mateix període de 28.000 visites en 3 mesos a 13.000
I amb aquest treball que està a la vostra dreta, doncs, publicat ara molt recentment, l'any 2022, doncs es veu aquesta baixada d'afluència al voltant d'un 70% a nivell de l'estat espanyol i altres països europeus exactament igual. Això va provocar alguns efectes secundaris. El fet d'aquesta, diguéssim, resistència o aquesta falta d'anar als serveis d'urgències, que podem veure també amb aquest treball, els que esteu potser una mica avesats amb això, amb la imatge de la dreta, doncs per nivell de triatge, el que podríem dir que aquí surt en codi vermell i el codi groc serien els nivells que habitualment són més prioritaris, que evidentment habitualment poden ser més greus, però va baixar fins pràcticament un 70%, 75%. I evidentment aquí és codi blau, en el nostre entorn seria un nivell 5 de triatge, doncs superant el 80%. Realment això és un impacte molt important. També, això va generar que algunes malalties veiéssim unes certes complicacions pel retard amb la consulta. Aquest és un treball que veieu a baix, publicat pels companys de Bilbao, on veuen que un quadre com l'apendicitis, n'hi ha hagut alguns més, doncs es va veure que hi havia retards diagnòstics i afortunadament no va haver-hi complicacions greus, però sí que es van veure que aquests quadres arribaven més evolucionats als serveis d'urgències per la por o per la incertesa de les famílies de consultar. Van aparèixer també altres situacions col·laterals. Es va incrementar algo que estava en una fase molt embrionària, com era l'assistència telefònica o l'assistència virtual, de la que ara encara queda algunes reminiscències i, evidentment, ben utilitzada, crec que és un mal menor del que ens va passar. O també, i els pediatres, sobretot els que es diuen urgències, després de molts anys, que ja ens ho sabíem, que després de quan començava el fred venia la bronquiolitis i després venia la grip i això ja ho teníem clar, doncs resulta que tot això canvia i com podeu veure l'any 20, 21 i el 22, doncs comparat amb les ratlles de color blau, que són les estacionals, les que es coneixem sempre, doncs van desaparèixer. Aquell hivern pràcticament no vam veure ni una bronquiolitis, van baixar els refredats, va baixar la grip d'una manera espectacular. Evidentment, els nens no sabíem si era per la mascareta, no sabíem si era perquè no tenia interacció social, però la veritat és que va canviar totalment l'escenari epidemiològic habitual. I, en canvi, per exemple, van pujar quadres de laringitis sense encara que tinguem una explicació clara. I això generava de dir, i ara què passarà? Què succeirà en el futur? I aquesta temporada també estem absolutament expectants del que passarà. Vindrà la bronquiolitis, que és el que toca ara, no vindrà, hem vist bronquiolitis a l'estiu, és a dir, us he de reconèixer que el desgavell que tenim és prou important. I, malauradament, no tenim la bola de vidre que ens digui exactament què passarà i, per tant, haurem d'anar improvisant segons vagin sortint les diferents situacions clíniques. Això, hem de ser una mica optimistes, i alguns factors positius podem treure també d'aquesta situació. Hi ha estudis que demostren que això va rebaixar moltíssim la prescripció antibiòtica, el qual evidentment és un ajut important de cara a les resistències que apareixen quan hi ha aquest ús generalitzat, o bé també una disminució important de les determinacions i de proves, en el qual realment això també, des del punt de vista d'impacte econòmic, té certa importància. Altre aspecte important, vam haver de canviar el nostre model de comunicació, com tothom, és evident. Vam descobrir una sèrie de paraules i de tecnicismes que no coneixíem i vam passar de les trobades presencials a les trobades virtuals, que com passava amb l'assistència, avui en dia encara alguna d'elles es mantenen. I què passa? Que comencem a veure, com s'ha comentat a bastament durant tot el matí, l'impacte sobre la salut mental dels nostres pacients. I així, la presidenta de l'Associació de Pediatria, el 2021, amb una editorial, ja va deixar caure que la nostra obligació com a pediatres era atendre i procurar recursos per a l'ajuda social i la salut mental, específicament, dels futurs adults del país. És a dir, que realment els pediatres clarament es van conscienciar que estàvem davant d'un problema de salut mental que ens tocava molt de prop. De fet, els efectes de la pandèmia aquí estan resumits amb aquest gràfic, però jo crec que no insistiré perquè s'han comentat al llarg del matí per companys molt més experts que jo.
Però sí, el que podem constatar és que es va disparar, i un company aquest dematí ho comentava, el número de visites. Aquest és un treball americà per consultes per salut mental. El nostre hospital va quintuplicar el número de visites de psiquiatria. Realment va ser una situació realment complicada. I com també s'ha dit, evidentment aquí només fem que refermar coses que han comentat, doncs l'increment de suïcidi. Amb aquest treball veiem que el percentatge del 2017 era d'un 23,4 i el 2020 va augmentar fins al 34,2. Però també tenim dades pròpies, no? Aquesta és una informació que m'han passat els companys de l'hospital, companys de psiquiatria, i aquí veieu, amb aquest color més lila, més morat, doncs les visites degudes a ideació o tentativa suïcida a l'any 2021, que clarament supera amb escreix la dels anys anteriors. Realment aquesta és una cosa que hem pogut viure directament i que això també ens va fer canviar algunes formes i alguns circuits assistencials. I això també us ho podem dir. També vam fer un treball a nivell estatal en què van participar 25 serveis d'urgències pediàtrics i vam veure 159 episodis d'intoxicació en un període, com veieu, de 4 mesos, amb una edat mitja de 15 anys i una edat mínima de 12 anys. I una dada molt rellevant, que jo crec que també s'ha comentat aquest matí, és el percentatge clarament superior del sexe femení, que és quasi un 90%, almenys amb aquest tipus de tentativa de suïcidi, que fonamentalment és la intoxicació i és la que més veiem als serveis d'urgències de pediatria. Crec que és un motiu també per reflexionar. Dades d'impacte general, hi ha molts treballs, s'han citat molts i no vull ser reiteratiu, però evidentment que s'han disparat els símptomes de depressió, d'ansietat, aquesta diapositiva i la següent me l'ha dit gentilment la doctora Ana Gatell, que és la presidenta de la Societat Catalana de Pediatria. Amb un treball fet concretament al nostre centre i que també crec que s'ha esmentat aquest dematí, l'augment significatiu de símptomes emocionals i de conducta, entre un 13 i un 34%. I aquest treball, se n'han presentat bastants també, però m'ha semblat interessant. És un treball també fet per el grup de la doctora Gatell, en el que fan un estudi entre el març-maig del 2020, comparen amb l'octubre del 2020. Són nens entre 5 i 14 anys, inclouen 369 nens, se'ls hi passa un test, el SDQ, que també s'ha comentat aquest matí, i aquest gràfic que veieu aquí, aquest pastís, és l'estat en el moment de començar l'escola, és a dir, postpandèmia, en el que trobem un 11% de casos amb possible psicopatologia i un 9% en un cas de probable psicopatologia. Això, si ho sumem, és al voltant d'un 20%, que és clarament superior a estudis previs on no arribava al 7%, inclús a un treball a nivell estatal que donava unes xifres d'un 3%. I en què podem veure diferències? Mireu, aquest treball també compara els símptomes emocionals entre el confinament amb color marró o taronja i a l'inici del curs i veieu clarament la diferència de la situació clínica. Les barres que veieu una mica més pronunciades, la de 136 i la de 145, corresponen, després ho veurem, 136, alteracions de desorganització del son, i el 145 a l'ús indiscriminat o l'ús inadequat de les pantalles. Una cosa probablement va relacionada amb l'altra, tota la nit connectat a aquestes coses. Aquesta taula és en funció de les franges etàries, separats entre 5 i 8 anys, 9 anys, 11 i 12 i 14, val a dir que amb aquest treball, òbviament, hi ha a vegades diferències, però amb aquest treball on l'impacte es veu més gran és els nens precisament entre els 5 i 8 anys, cosa que realment és preocupant per veure quin futur poden tenir. I, finalment, aquesta última gràfica en el que veiem com estan els nens a l'inici del curs escolar, on afortunadament sembla que hi ha una millora substancial i la majoria ja deixen de presentar alguns d'aquests símptomes.
Les conclusions d'aquest treball és que el confinament realment ha produït, com ja s'ha dit també, un increment dels símptomes emocionals i de conducta, com trastorns del son, i un ús molt més problemàtic de les pantalles durant aquest episodi de confinament, no? I per tant això hem de tenir en compte. Hi ha factors protectors, com és el bon ambient familiar, i en canvi la preocupació excessiva del nen respecte a la situació ha sigut un factor de risc. No hem acabat. Aquí teniu una nota publicada el 10 d'octubre, fa 4 dies, també de la Societat de Psiquiatria, la d'extrahospitalària, la d'urgències i la pròpia BP, on diu que la pandèmia ha provocat fins un 40% de trastorns de salut mental amb els menors i que s'ha detectat un increment exponencial de les conductes suïcides, depressió, ansietat, trastorns alimentaris i addicció a tecnologies. No dic res que no conegueu, però evidentment des del punt de vista pediàtric constatem que tot això també ho estem veient. No voldria acabar sense dir que evidentment els professionals, uns més i els altres menys, doncs també vam tenir algun tipus d'afectació. I, per tant, crec que seria injust dir que, com deia, per cuidar també ens hem de cuidar, no? I des del punt de vista d'intentar treballar de la forma més racional possible i sobretot també des d'un punt de vista de l'àmbit de protecció, que en les primeres etapes, com sabeu, no va ser potser tot l'ideal que podia ser. I, per tant, és important sempre trobar aquest equilibri entre lo racional i lo emocional. I aquesta diapositiva me l'ha cedit el meu amic i expert, el Toni Calvo, i com deia ell, la prepandèmia creiem que ho teníem tot controlat, com us deia abans, sabíem quan venia un virus, quan marxava, què havíem de fer, i ho teníem molt clar, però comença la pandèmia i tot es desgavella i la por del que ens podia passar era important, i quan teníem la situació que almenys sabíem el que passava, doncs ve la incertesa, què hem de fer i què hem de no fer. I avui en dia, doncs no ho sé, avui en dia realment totes les variants que han anat apareixent, els problemes de l'energia, els problemes de la guerra, etcètera, i no sé si al final serem capaços de treure una mica la situació i què hem de fer en el futur. I res més, moltes gràcies per la seva atenció i passarem doncs a la resta de companys. Gràcies. Entenc que sí, que podem aplaudir ara. Gràcies. S'ha ajustat perfectament el temps. Gràcies. Jo, referent a això que ara comentaves, a nivell dels professionals, és una pregunta, un comentari o una pregunta oberta, perquè abans hi reflexionava, comentàvem que en el confinament és veritat que pensàvem que tenia els pares amb els nens i jo estava pensant en mi, que realment aquells 3 mesos per mi, com a metgessa de família, la meva parella no és metge i dic que per sort, perquè és veritat que per nosaltres també va ser molt dur a nivell d'estar a casa. Jo hi ha moments que penso que aquells 2 mesos no recordo massa bé, o sigui, recordo els moments amb por arribar a casa, a banda de fer tot el que havíem de fer per intentar desinfectar-nos, si hi havia tot aquell procés, i tinc com flaixos de memòria de pensar, ostres, les meves filles treballant 12 hores al dia rere dia, tots aquells 3 mesos, la situació... I us volia demanar, no sé, per desconeixement, igual no hi ha algun estudi a nivell nostre com a professionals o els adolescents dels professionals sanitaris durant l'època de confinament de la pandèmia, sabeu si això hi ha alguna dada o... Potser no és molt diferent a la resta de professions, però vull pensar que igual sí que una mica, no sé si algú té alguna dada o... Simplement era potser si no un comentari, però perquè sí que abans hi pensava i dic, ostres, realment igual l'impacte, parlo de les meves filles, pot haver estat diferent que el d'alguna altra sort que tenien, en aquest cas el pare. Però molt bé. Doncs passem, si voleu, al torn de preguntes per intentar obrir també el debat, i sabeu que també des de casa i aquí en presencial també les podeu escriure si en teniu algun. Jo, per començar, i ja que també el doctor Luaces ha començat la intervenció, preguntar-li tots aquests, quins canvis, ho comentava abans, quins canvis assistencials s'han hagut de produir a nivell de circuits dins de l'hospital, el servei d'urgències i referent potser també amb el tema de l'atenció a la salut mental. Quins canvis, si ens pots comentar, com us va organitzar a nivell assistencial?
Bé, òbviament, al començar a conèixer una mica la malaltia i veure la possibilitat de la infecció, el primer que els companys d'urgències, i a més ho fèiem intentant col·legiant amb diferents centres, dir hauríem d'intentar fer circuits diferenciats assistencials d'entrada, i els possibles infectats van per una via i els que no per una altra, per evidentment evitar el contagi. Però això en pediatria era molt complicat, perquè la simptomatologia que es deia en aquell moment, la febreta, la tos, la mucositat, evidentment això, quin nen no té febre, tos i mocs. Llavors va haver-hi un moment que això era realment complicat i sí que intentàvem separar, evidentment si algun ja venia amb el diagnòstic fet, doncs sí que l'aïllava immediatament, però si no és cert que era realment complicat, perquè vam veure que la patologia que no portava aquests símptomes, un traumatisme craneal o una fractura per un traumatisme, eren mínimes, justament perquè pel confinament hi havia molt menys moviment. I a més, curiosament, després, a fases més avançades, nens que venien potser per una fractura ingressaven i feies l'escreening d'ingrés i et sortia una PCR positiva i deies, aquest nen, evidentment, és impossible que puguem seleccionar o diferenciar quin té i no té. I respecte a la segona part de la pregunta, els companys psiquiatres del nostre hospital, nosaltres és un hospital que tenim la sort de tenir un psiquiatre de presència física a urgències les 24 hores del dia. Habitualment, durant molts anys, hi havia un sol psiquiatre i les visites de psiquiatria, tothom ho sap i ho coneixem, evidentment són llargues, són molt més que qualsevol visita de l'àmbit d'urgències, i això vam dir que arribar a posar fins a 3 psiquiatres perquè de 3, 4, 5 visites que podien tenir en època normal van arribar a tindre 27 i 28 visites diàries. Clar, això és un col·lapse dels boxes, és una sobrecàrrega de feina i realment vam tenir que posar molts esforços per poder donar resposta a aquesta gran demanda. No sé si algun company... No, sí, més o menys una mica el que deia el Carles, no? O sigui, durant la pandèmia vam haver de fer circuits separats per atendre tots els pacients i igual, no? Quan va passar el confinament ens vam trobar aquesta superallau de malalties i de problemes de consulta de salut mental que nosaltres, per exemple, a nivell de pedopsiquiatria a l'hospital no tenim un equip tan consolidat com a Sant Joan de Déu, però ens l'hem trobat igualment i l'hem hagut d'assistir amb la guàrdia d'adults, però realment ens ha suposat un problema tremendo d'utilització d'espais, de temps, de demores, de pacients que s'han hagut de donar sortida com s'ha pogut, realment amb uns recursos molt limitats. Això està sent un autèntic repte. Sí. Doncs, si de cas, em sentiu bé? He d'apretar? Em sentiu? Sí? Pel micro? No, pel micro no. Ara sí? Ara sí, va, perfecte. No, anava a dir, aprofitant que tens el micro, Sebastià, no m'ha donat temps. Jo et volia preguntar sobre, s'ha comentat abans també les taules anteriors, sobre les conductes autolesives, les autolesions, que és veritat que la percepció que també tenim des de la medicina de família, i inclús com a ciutadana, perquè amb amics i companys que també tenen, quina relació pot haver-hi això entre aquestes conductes autolesives, entre a vegades l'assetjament escolar, com es pot viure tot això, l'efecte grup, potser, o comentar-nos una mica la relació que pot tenir i si també ens pots apuntar l'impacte que té amb les famílies. Sí, nosaltres la veritat és que el que hem vist o sigui, ja en veiem conductes autolesives a urgències, és relativa freqüència, però la multiplicació per 3, per 4 i per 5 que el doctor Loaces, i l'hem vist a tots els centres d'urgències de tot el país. Llavors, sí que és veritat que quan a l'entrevista psicopatològica o quan parles amb les famílies i amb els nens, surt massa reiteradament el concepte de bullying, l'hem canviat d'escola, ja hem hagut de canviar d'escola abans. Llavors crec que és un tema que s'està visibilitzant ara, que és veritat que hi ha un tema
hi ha uns factors no? El fet que hi ha uns factors protectors, no? El suport parental que hagin pogut tenir els nanos igual s'ha vist una mica entorpit per culpa de les seqüeles socials de la pandèmia, no? Vull dir, les famílies han patit molt, les famílies amb menys recursos, per exemple, que som dels barris que tenim a Vall d'Hebron, que són barris amb un PIB molt baix, les famílies ho han passat fatal, no sé si han pogut donar la mateixa contenció que podien haver donat en un altre moment, i el tema del bullying, que és una cosa històrica i persistent, i que per mi és una lacra que no està solucionada, i jo crec que quan tenim aquests nanos després va sortint el tema, i sempre és un tema que persistentment va sortint per darrere i està present en molts i molts casos. Llavors crec que és un tema sentinel·la que hauríem d'abordar d'una forma enèrgica, i junt amb educació hauríem de... És que és un tema que no podem permetre'ns el luxe de tenir un nano físicament sa i convertir-lo en un adult malalt, perquè hem d'actuar de forma totalment radical amb aquest tema, perquè és una bomba. És una bomba, i més quan la societat no està bé, no? O sigui, quan ara hem patit, les famílies tenen més precarietat, no arriben, els nanos al final tenen menys suport, no? I crec que és un tema gravíssim, i ens ho diuen els nanos que venen a urgències, sempre surt i és preocupant. Sí, jo entenc que aquí s'ha de fer molta també formació, a nivell de formació, i tenir els protocols que calen a nivell amb l'actuació en contra del bullying, però no sé fins a quin punt, ho comentàvem abans amb el tema també dels trastorns de conducta alimentària, però el fet de les xarxes, l'accés a les pantalles i el fet aquests reptes, no recordo ben bé com li diuen, però aquests reptes de... A sobre ciberbullying, te gravo, el que faltava. Vull dir que la sensació és que tenim molts fronts, molts inputs, i que potser tampoc no acabem d'estar o ser conscients. A vegades els pares et planteges què has de fer en aquell moment, si és bo intervenir, si no, si evidentment sí quan veus el risc, però a l'inici sí... I està a la doble vessant, el pare de la víctima i el pare de l'acosador. O sigui, realment, com a pares, com hem de prevenir i abordar que el nostre fill sigui un potent... Perquè és que si hi ha víctimes és perquè hi ha molts acusadors, també. O sigui, com hem de fer-ho, no? I això s'ha de... I també a nivell d'educació, d'ensenyament, de les estructures i protocols, això s'ha d'erradicar. Molt bé. És una barbaritat. Perfecte, gràcies. Doncs si vols passar-li el micro amb el doctor Sasot, que així fem una mica la ronda, també per optimitzar el punt, si et sembla. Jo li volia fer una pregunta al doctor Sasot, potser una de les més que poden generar debat o més conflicte, no ho sé, però estem parlant d'aspectes molt importants, ho deia abans, i molt greus, i no sé si la sensació és que, per exemple, aquesta jornada és un bon marc per treballar tot això, per fer difusió d'aquesta problemàtica que estem trobant, i la pregunta és si la jornada quedarà una miqueta amb la bona sensació de formació, però que no sigui fum, d'intentar anar més enllà. No sé si amb això podem confiar que d'aquesta jornada en traurem alguns compromisos per part de les entitats que pertoquen i l'administració en aquest sentit per modificar i canviar algunes coses. Moltes gràcies. Abans de res, agrair al doctor Roy i Amalgama la invitació de ser avui amb vostès. Jo volia fer una reflexió crítica. Tenim molta informació del que passa, això queda clar. Ara bé, realment, a partir d'aquesta informació farem canvis, introduirem canvis en salut mental. Els que portem ja una colla d'anys a l'esquena hem viscut situacions semblants en què surten a la llum les conseqüències de la manca de recursos en salut mental. Això sí que també és una veritable pandèmia. No pot ser que un psiquiatre que fa 30 anys va començar es plantegi els mateixos dubtes ara que fa 30 anys. Això, nois, no toca. Els que portem anys veiem que no hi ha objectius mantinguts
en salut mental. Tampoc ho permet l'organigrama administratiu de la nostra societat, que, per exemple, les direccions generals són polítiques i no són tècniques com tindrien que ser. Això fa molt que anem d'un bufar al vent i cada aquests anys hi ha canvis i pressupostos desapareixen o canvien de perspectiva una immediatesa enorme. Això és un tema molt greu a resoldre. No pot ser, com deia molt bé el doctor Royo, que només tinguem el 5,16 de pressupost del pressupost total de salut per salut mental. Si la resta d'Europa, tots els països passen del 10%. No pot ser tampoc que no tinguem professionals. El doctor Pedrós feia 4 dies amb intervencions profuses que insisteix. No pot ser que més o prop del 50% de les col·legiacions del nostre col·legi siguin extracomunitàries. No hi ha professionals. Psiquiatres som una colla i ens coneixem tots. Jo tinc ganes de no conèixer algun psiquiatre. Llavors, no pot ser que després de la pandèmia hagi augmentat tan ridículament el nombre de places professionals amb les places MIR. Era una evidència que augmentarien. El MIR de l'any 20, 272, any 21, 288, any 22, 296, 10-12 per cada bé. MIR 23, 312 i diuen 20 per psiquiatria infantil per tot Espanya. 20 psiquiatres per tot Espanya. I tampoc tenim psicòlegs. Els psicòlegs clínics el 22, 220 places, 23, 231. Llavors, estem realment fent programes per tapar les línies de flotació d'aquest vaixell que està enfonsat. No ens podem deixar convèncer només amb programes de cara al suïcidi, de cara a aquestes coses, que són molt importants, evidentment, però només tapen forats. Cal una barca nova, si em remeto al llibre del doctor Royo, que parla del naufragi, però una barca nova que a proa tingui, i això va pels companys pediatres, un programa de prevenció i detecció en salut mental autènticament ben fet i que es porti a terme. Una miqueta seria la conclusió. Molt bé, jo crec que ho ha exposat perfectament, és a dir, és cert que tenim dades, que a més evidència científica de tota la situació que s'està produint i que la majoria d'accions, totes les accions s'hauran de fer amb més recursos professionals. És veritat que a vegades pensem que amb els que som hem d'intentar, en aquest moment, treballar perquè es canviï i per tenir més places MIR, més places PIR, més places de... Però també possiblement ens hem d'organitzar diferent, però hem de tenir els recursos, tenir l'autonomia també de gestió necessària per poder... No ho sé, jo a vegades ho penso i amb la situació inicial de la pandèmia, i ho comentava el doctor Laces, és cert que molts equips no teníem la majoria crec, no teníem unes instruccions massa clares, és a dir, teníem uns protocols per on més o menys, però ens vam aplegar tots, teníem un objectiu comú, que en aquell moment era combatre la pandèmia, i ens vam organitzar bé. Vull dir que segurament a banda d'això que és necessari i que s'ha de lluitar, penso que també amb una mica més d'autonomia dels professionals que hi som, podríem intentar organitzar-nos de forma diferent, que ens facin més cas, evidentment, però anar tirant endavant per demostrar que es pot fer d'alguna altra manera. És cert que la situació és molt greu i no hi ha esperança que en els propers anys, el 2025, hi ha un tant per cent molt elevat de la col·legiació que es jubilarà, i amb metges de família ho veiem també, vull dir, hi ha molta precarietat en aquest sentit. Molt bé, gràcies. Doncs avancem, passem al... Sí, fem un canvi de micròfon. Òscar, si de cas? Sembla un joc, però... Molt bé. Jo, a banda de preguntar-vos sobre les problemàtiques que han portat la Covid quant a la salut mental, també et volia demanar si hi ha hagut un
un canvi o veieu tendència de modificació d'altres o aparició de noves patologies o amb la freqüència, potser pel canvi també dels hàbits a nivell de la població, però quin canvi hi ha pogut haver d'altres patologies que podem veure freqüentment amb la pediatria, en aquest cas? Jo t'ho diré més aviat des del punt de vista de la neonatologia, que és el que jo faig. Clarament nosaltres a la UCI vam fer pocs canvis assistencials perquè els pares podien entrar tots igual, això no va canviar, vam limitar l'entrada dels familiars però vam deixar entrar tothom, això és innegociable, i en aquest context que esteu explicant tan dramàtic, i jo penso que l'humor és una cosa molt important que hem de mantenir, o sigui que, sisplau. Jo penso que la pandèmia ha estat una situació epidemiològica peculiar que ha donat lloc a una sèrie de coses que els epidemiòlegs que ens ho explicaven quan ens parlaven de la grip espanyola han hagut d'aplicar allò que feien i segurament no se n'han sortit tan bé com semblava, però és una oportunitat. I per tant és una oportunitat de mirar enrere, de mirar realment, en aquest cas, en el nostre, la salut perinatal, però la salut mental estava tan bé, estava tan diagnosticada, estava tan ben tractada o tan maltractada, perquè segurament no ho estava. Realment el que necessitem potser hem de canviar la societat, que ha portat a que els nens i les nenes facin aquestes coses que no ens agraden, però que havien consentit. Vull dir que qui diu donar-li una tauleta de 2 anys, en fi, això no ve d'ara, això ja era abans. Hi ha una cosa que a nosaltres ens preocupa. Hi ha una cosa que a nosaltres ens preocupa molt, que és la salut mental perinatal, que això ja existia, que no fa referència a les dones amb problemes de salut mental que tenen fills, sinó que fa referència a totes les coses que afecten a la salut mental de les dones, de les parelles, dels altres fills, de les famílies que tenen nounats, sobretot si estan a crítics, però també en general. I aquesta és una cosa, penseu que nosaltres, els neonatòlegs, al final, tots vau ser nounats, no tots arribareu a vells, però tots vau ser nounats. Nosaltres intentem arreglar-vos el màxim possible. Els hi tornem als metges i, en fi, no sé si ho fan molt bé, això. Però jo crec que hem de pensar aquesta programació de la salut de l'adult des de l'època neonatal. Llavors, la pandèmia ha estat un exemple i una oportunitat. Jo crec que aquesta seria una mica la conclusió de quines coses ja no estaven fent bé i quines oportunitats tenim ara de fer-les, que n'hi ha ni moltes. Vull dir que jo crec que podem canviar moltes de les coses que fèiem, i no només en salut mental. Vull dir, la pandèmia ha posat en qüestió l'epidemiologia de les infeccions respiratòries, la necessitat de fer servir segons quins tractaments preventius per al BRS, que és una cosa que està de moda, que ha estat molt qüestionada, si les mesures d'aïllament potser eren suficients per segons quines coses, el problema que teníem a vegades amb els nounats, que no veien les cares dels pares i això podia suposar... O sigui, hem de fer una visió diferent del que ha passat i això, agafar la pandèmia com una oportunitat per reflexionar sobre el que havíem fet i fer-ho diferent a partir d'ara. Però no només en la salut, sinó la societat, com a tots els que teniu fills o nets, en fi. Jo penso que és una oportunitat i que l'hem d'aprofitar. I en aquest sentit que parlaves també de l'acció més preventiva, hem parlat crec que tota la jornada s'està debatent també, que a vegades sovint arribem tard, amb la part més d'aspectes més de prevenció i de promoció de la salut. Durant aquest temps entenc que aquestes activitats més preventives estan en risc o han estat en risc, les estem reprenent, després parlarem també de primària. Sí, clarament, no m'ho sé tot, però clarament ha influït. Segurament els nens i les nenes han anat menys a visites preventives, a visites de seguiment, segurament s'han detectat menys trastorns de neurodesenvolupament, segurament s'ha vacunat menys, segurament... Vull dir que ha estat una situació molt concreta. Al final, el principal problema que han tingut els pediatres no és tant la infecció en si, sinó tot el que ha envoltat la infecció, el que això ha suposat és com els sanitaris i els polítics, en fi, sense nom, han enfrontat com respondre a aquesta pandèmia. Això ha suposat molts més problemes que, almenys en pediatria, que la pròpia infecció en si, que és de reconèixer que han tingut molts pocs problemes en general. Molt bé.
Perfecte, doncs si vols passem també el micro amb el Víctor. Et volia preguntar, no et veig massa la cara, no, et volia demanar una mica també en la línia del que comentàvem, si heu detectat que hi ha algun canvi en la prevalència, sobretot de patologia potser infecciosa. Ho comentava el doctor Luaces, ho apuntava ell també en la seva intervenció, però si creieu que s'ha modificat aquesta percepció, aquesta prevalença de malalties infeccioses i d'altres pediàtriques. Sí, això és una realitat. Quan s'apropava l'hivern, el primer hivern en plena pandèmia, tots deien, mare meva, com s'ajunti el Covid amb la grip i l'UVRS, ens col·lapsarem. I no va ser així, es va veure clarament, tot això s'han publicat estudis, tant nacionals com propis de casa, que evidenciaven que en el moment, ho presentava el doctor Luaces, que la patologia respiratòria infecciosa, que és el nostre cavall de Troia de cada dia, va pràcticament desaparèixer i no va haver-hi epidèmia de bronquiolitis durant l'hivern, que sempre surt les notícies, al desembre, per l'època de Nadal, col·lapse de les UCIs, col·lapses de tot això, i clarament les malalties infeccioses habituals es van veure desplaçades pel Covid i això és un patró que vam anar veient que es va anar repetint amb les diferents onades. És a dir, cada vegada que hi havia una onada important és com que la patologia que havíem de veure habitual minvava i fins i tot no es presentava. I això són dades que s'han vist i paral·lelament quan no esperàvem l'aparició d'altres virus que no tocaven per època de l'any, digue-se UVRS, digue-se grip, es presentaven a l'estiu. UCIs plenes de nadons amb UVRS a ple juny. També una cosa molt curiosa de la grip és que habitualment veiem molta més grip B, que és l'estacional, fora de la grip A, i aquest any és com que s'ha invertit. Veiem moltes més grips A diagnosticades gràcies als tests de diagnòstic ràpid que tenim que no pas grip B. És a dir, que són tot un conjunt de coses que potser encara falta temps per saber ben bé què ens ha passat per aquí, si nínxols ecològics, si competència, però el que sí que era clar que quan hi havia un pic de Covid, les famoses onades, que hi ha algunes que segons les variants sí que hi ha alguna variant que s'ha notat més a l'àmbit pediàtric en quant a contagiositat i infeccions, però no en quant a gravetat, gràcies a Déu. Això es posava de manifest i una altra de les grans malalties pediàtriques, que és la malaltia meningocòcica, des d'allà al confinament, amb totes les mesures de confinament, de mascaretes i tot això, tot i que és una malaltia de prevalença no despreciable, però baixa, gràcies a Déu, i tot això en tema de vacunació, pràcticament va no desaparèixer, però va disminuir fins a un 75-80% els casos de meningococo. Llavors, clar, tot això són coses que ara que ja s'han aixecat totes aquestes barreres i mesures, ens hem de preparar perquè sabem que això tornarà. Hi ha estudis publicats del Regne Unit que reporten un increment del meningococo B en relació amb tot això. És a dir, que aquestes fluctuacions són molt curioses, tot el que ens han portat al Covid, però ens hem de posar-hi... Entenc que en tots aquests processos també a nivell de recursos assistencials, a banda dels circuits que comentàvem abans, però tot això també s'ha hagut d'anar adaptant. Jo parlo més des de potser el coneixement de l'atenció primària, però que ens ha passat. Llavors, això és així? És a dir, veieu que les dinàmiques... Nosaltres, per exemple, tenim molta part d'atenció no presencial encara, molta part de telefònica, molta part de visita consulta o virtual, i que això a vegades mantenir l'equilibri de no sé vosaltres com ho heu percebut, això, si teniu aquesta diferència o de flux de recursos. Suposo que d'això en podrà parlar millor la companya ara aquí al costat, que és la primària, que segur que us pot explicar molt millor que jo, però sí que sé que la gestió d'aquests recursos s'ha traduït entre el confinament, tancaments, por a anar als serveis d'urgències, com explicava el doctor Luaces, no hi ha hagut un increment de patologia, però sí de gravetat en algunes coses, com increment, per exemple, de debuts diabètics que arriben més greus perquè no han anat abans, les apendicitis que comentava el doctor Luaces i tot un conjunt de coses que fa que sí que hagin notat aquesta part més negativa, i en això en relació amb molt programa de vacunació, s'han deixat de vacunar nens, gràcies a Déu estem tots vacunats
i això no s'ha traduït en un increment de la patologia vacunable. És a dir, hem deixat de vacunar més de varicel·la però no hi ha hagut un increment, gràcies a aquesta cobertura poblacional que tenim tot plegat. Molt bé, perfecte, doncs gràcies també. Molt bé, doncs jo volia preguntar-te, Lucía, i entenent la situació de l'atenció primària, perquè compartim aquesta part d'especialitat també, és cert que l'atenció primària i sempre es diu que és la porta d'entrada i és així. Moltes vegades hi ha alguna dificultat a nivell d'accessibilitat i ens estem trobant una miqueta en segons quins potser equips. Sempre cal parlem de forma generalitzada a la primària, és veritat que hem d'anar equip per equip, moltes vegades ens passa, però des d'aquesta vessant també preventiva, de promoció de la salut, de molta part d'acció comunitària que des de la pediatria d'atenció primària es fa, s'intenta fer, la infermera de salut i escola amb l'escola oberta, hi ha molts exemples que van en aquesta línia. Com ha impactat, com creus tu o com ho has viscut realment? Bueno, realment, com heu comentat, la pandèmia és veritat que ha posat de manifest la fragilitat que hi havia en l'organització del sistema. És veritat que l'atenció primària ja fa anys... No se sent? Prova a veure... Sí? No. Ara sí, no? Sí? No, que l'atenció primària ja fa anys que pateix una crisi, hi ha reivindicacions dels professionals, dels sindicats, i és veritat que també el tema de la salut mental l'accessibilitat era molt difícil, ja abans de la pandèmia. Teníem dificultats per tenir visites amb els psiquiatres, potser li donaves hora a un nen preferent i s'havia d'esperar un mes o 2 o 3 a ser visitat. I en realitat és la porta d'entrada al sistema sanitari, l'atenció primària, el pediatre. Normalment el pediatre té una població de 1.000-1.200 nens i, clar, en arribar a la pandèmia, primer, la manca de professionals ha fet que molts ens haguem de cobrir uns als altres. S'ha prioritzat sobretot la malaltia aguda, greu i que potencialment pogués ser Covid. Això ha retrasat també el diagnòstic de molta altra patologia. El que sí és veritat és que la reorganització dels equips ha sigut també bastant seguint els plans estratègics que s'anaven traient quasi cada setmana, s'anaven actualitzant, i el que s'ha hagut de fer en pediatria, que no hi havia gaire experiència, era el triatge per filtrar una mica què era el que era aconsellable visitar presencialment o no, i la telemedicina, utilitzar la teleconsulta. És cert que això ha anat en detriment de perdre molta activitat de promoció i prevenció. Les activitats preventives que fem amb les revisions del nen sa, doncs el que sí que s'ha intentat era cobrir els nens més petits i els lactants, però els nens més grans, la majoria, s'ha deixat la revisió per després. Això ha comportat que moltes coses que tu pots detectar en aquestes revisions o algun factor de risc o de vulnerabilitat passi per alt. S'ha intentat mantenir la cobertura vacunal, tot i que també s'ha reduït, i en quant a la salut mental hem tingut durant la pandèmia, és veritat que com que tot estava saturat, tot era que no es podien anar a les consultes, reduir, fer una contenció de la presencialitat, sí que és veritat que després de la pandèmia, o ara, que és el que estem vivint, i tenim l'avalanxa de problemes de salut mental, s'ajunta amb tots els problemes que no hem resolt abans, tots els nens crònics que no han pogut fer un adequat seguiment o que no s'ha fet una derivació o una coordinació amb especialistes, tot això ha quedat una mica penjat. S'han perdut molts nens de seguiment que potser s'han anat a privades. Això fa que els registres no estiguin tan bé com abans, amb la qual cosa també els diagnòstics, si fem un estudi, poques dades tenim fiables de l'afectació. I en quant a la salut mental, això que deia que hem incrementat les derivacions al CESMIG, el CESMIG està sobresaturat, nosaltres tenim poca formació en psicologia i psiquiatria infantil,
A més, tenim no només els adolescents, que són gran part de la població que està més en risc, sinó també els petits, amb els problemes de neurodesenvolupament, que tenim els equips de CDIAP, però que també hi ha un decalatge entre el CDIAP i el CESMIC, un esglaó que costa molt fer la transmissió d'informació i la coordinació també amb ells. I l'ideal seria que el pediatre pogués fer xarxa amb l'escola, amb el CDIAP, amb el CESMIC, amb l'hospital, amb els especialistes, però clar, falten recursos. Jo aquesta percepció també la tinc, perquè sí que és cert que abans de la pandèmia potser aquestes coordinacions, i entenc que depèn una mica de l'àmbit on ets, però jo a la meva zona sí que es feien aquestes reunions, que les feien presencials, el compartir casos presencialment amb el CESMIC, CDIAP, la pediatria, l'infermeria pediàtrica, que porten aquell nano o aquella nana, anava molt bé, i això potser sí que s'ha desvirtuat molt a nivell virtual, més que res perquè, clar, comentar casos davant d'una... Vull dir, això realment no s'ha fet. Penso que sí que s'està recuperant, o la majoria d'equips que jo conec intenten mantenir aquesta coordinació, perquè la manca de recursos és evident, i la sobresaturació també de tots els equips de salut mental que ens donen suport, o del programa de salut de suport a la primària, ho estem veient. Al final entenc que és un patiment per tots els agents que estan implicats en aquesta atenció. Sí, a més s'ha incorporat la figura del psicòleg a l'atenció primària en els equips, però sí que és veritat que no té un perfil orientat a la infància i adolescència, és més per a activitats comunitàries i clar, tampoc pots aprofitar aquest recurs que podries tenir per fer una mica de contenció, d'abordar els primers les derivacions o els seguiments. I penso que en això també les mancances estan clares i han quedat més clares ara amb la pandèmia i després. Sí, jo crec que la figura del psicòleg referent de benestar emocional comunitari, que és aquest que apuntaves, que és una figura que també inicialment potser en el moment de la contractació va tenir una mica, ens va semblar, almenys des de l'atenció primària, que arribava potser sense un pla molt desenvolupat del que ells mateixos, pobres, els contractàvem i tampoc potser no teníem encara un encàrrec molt concret o no sabíem ben bé definir-li el rol o les funcions. S'han integrat molt bé als equips, però és cert que no és una vessant purament assistencial, sinó que precisament no són psicòlegs clínics i és la part de benestar, de promoure aquest benestar emocional comunitari, i sí que s'estan fent algunes accions, juntament amb nutricionistes també que es van contractar als equips d'atenció primària coordinats amb les escoles, fer alguns programes, però és cert que això potser té un impacte de moment molt puntual. No sé si després, Antoni Calvo sé que ha treballat molt, no sé si està per aquí, m'ha semblat veure'l abans, si abans o ara en un moment en el debat podem comentar, perquè és cert que els equips estan fent molta feina, però l'impacte d'aquesta feina a vegades no l'acabem de definir prou bé, no sabem tampoc com mesurar-la moltes vegades i això també dificulta. Sí, endavant. Volia només afegir un comentari envers la coordinació dels CDIAPs amb el CESMIC. Hi ha un error de base aquí, que tindrien que tots dependre de sanitat. I els CDIAPs no depenen de sanitat, depenen de benestar social. I això genera un raó importantíssim. És una altra més, a moltes que sabem. Molt bé, veus, això no tenia tan present, llavors és cert que de fet ja ens costa la transició nostra quan de pediatria al metge de família, aquesta transició amb aquests nanos que als 14 fem l'última revisió i és que els perdem, els 14 venen obligats i perquè, segurament no, i això tampoc ho hem treballat del tot potser, no? També és una cosa, el traspàs dels nens als 15 anys, que és una edat que és en plena adolescència, clar, i aquest canvi potser també fa que perdem l'oportunitat de detectar coses quan el pediatre ja l'ha conegut de tota la vida. També volia afegir que és veritat que quan hi ha el traspàs de nens, perquè és que el percentatge és altíssim, teòricament, de trastorns del neurodesenvolupament que no estem diagnosticant, perquè si jo tinc 1.200 nens, tinc 200 o 300 d'aquestes edats
hauria de tenir 50-60 nens i no els tinc diagnosticats. Cal que hi hagi perfils professionals en aquests serveis que complementin l'activitat, per exemple, en el CESMIG, logopedes, neuropediatres, psicòlegs clínics, evidentment, però que falta també una mica de concentrar per fer un abordatge multidisciplinar però més eficient, que les famílies no hagin d'anar al neuròleg de l'hospital, he d'anar al CESMIG pel psicòleg. Això també el que fa és perjudicar la coordinació i que hi hagi algú que s'encarregui realment d'aquell nen i vegi on està anant i el pugui facilitar les coses, que no es trobin més barreres. Molt bé, perfecte, gràcies, Lucía. Després amb en doctor Masip, li volia fer una pregunta ara relacionada amb això que comentàvem, d'aquests equips, d'aquesta coordinació i d'aquests equips interdisciplinars. A mi m'agradaria, per desconeixement, i ho sento, però saber una mica com us organitzeu, també des de l'Amalgama 7, a nivell organitzatiu, de cara a donar resposta a totes les necessitats una mica que estem treballant també avui aquí. Gràcies, sí, molt de gust. Però primer permetem que donar les gràcies també en nom de tot l'equip d'Amalgama per l'acollida aquí al Col·legi de Metges amb aquesta 9a jornada tècnica. Amalgama ja fa 20 anys que està funcionant aquí a Catalunya i ara també a Madrid. I poder venir també al Col·legi de Metges per l'equip sanitari en especial no deixa de ser un honor. Amalgama ofereix una atenció biopsicosocial integral i, si em permeteu, de quilòmetre zero. És una expressió que es diu molt avui en dia, però també de quilòmetre zero. Per què de quilòmetre zero? Ara ho comento. L'atenció biopsicosocial, perquè l'equip d'Amalgama el formen psicòlegs clínics, psiquiatres, educadors, personal d'infermeria, metges de família, bàsicament, a part de l'equip directiu. I de quilòmetre zero és perquè el lloc on estan radicats els centres terapèutics, que són la comarca del Berguedà i la de l'Alt Camp, en concret els de Catalunya, doncs intentem coordinar-nos amb les àrees bàsiques de salut de la comarca. Doncs els CAPs de referència que ens pertoquen per geogràfics, i també tenim relació amb els centres hospitalaris de primer nivell i de segon nivell, en funció del tipus de situació mèdica que es crea. Doncs a Berga, concretament, tenim l'Hospital Sant Bernabé a Berga i, si la cosa, pel que sigui, és una mica més d'envergadura, anem a l'Hospital Sant Joan de Déu, al centre hospitalari Altaia de Manresa. A l'Alt Camp estem a prop del monestir de Santes Creus, al centre, i si hi ha algun problema s'acudeix o bé a l'Hospital Pius de Valls o bé a l'Hospital Joan 23 de Tarragona. Aquesta és una mica la conformitat que tenim. Nosaltres, aquests 2 últims anys, les nostres memòries, també hem detectat una mica un augment de la prevalença amb malalties respiratòries significativament per tot el que ja s'ha anat explicant, i també mantenim un nivell amb les malalties traumatològiques. Això és bàsicament la punta de l'iceberg dels nostres centres. Els nostres pacients tenen un perfil de patologia dual, amb trastorns de comportament, més consum de tòxics, motius pels quals fan l'ingrés als centres terapèutics, i això comporta aquesta situació. També vam patir un brot de Covid a la segona onada, amb un percentatge de positivitat del 70% dels nostres nanos ingressats després de Reis, va ser. Vull dir, sembla ser que va venir de fora, algun nano quan tornava de les vacances de Nadal o del permís de Nadal, doncs a cap d'uns dies vam començar a tenir, però no vam, afortunadament, cap cas va ser necessari trasllat hospitalari, ni van ser tots controlats des dels mateixos centres. Per tant, vull dir, l'evolució va ser correcta i va anar bé, no en el cas d'algun educador, que sí que es va infectar i va ser una mica més complicat, però no en el cas dels residents, va ser de bon fer. L'equip va fer totes les mesures preventives abans, durant i després
de confinament, prevenció, els equips, els EPIs, etc. Això es va fer estrictament. Tothom a la una. És molt important que en aquests centres l'equip funcioni d'alguna manera amb bona coordinació i amb bona sintonia, i així va ser. I els que no eren de sanitat purament dita, doncs els que sí que ho som els hi vam donar molt les gràcies, perquè sense ells no hauria pogut, la cosa s'hauria pogut complicar força. Dit això, doncs una mica també vam detectar les dades que s'han explicat a la segona taula en relació als trastorns psíquics o psicològics que presentaven els nostres residents. I realment, sobretot durant el període de confinament, de pandèmia, sí que el tema de les males respostes, els insults, es van veure augmentades significativament i estadísticament de llarg. També vam detectar una incertesa al futur en els nostres nanos, alguns amb més irritabilitat, trastorns del son i també alguns amb trets ja més una mica depressiu i d'ansietat. Però fruit de la feina educativa que es feia, de les activitats a l'aire lliure que podíem fer als centres terapèutics, i amb l'ajuda de la psicoteràpia, dels psicòlegs, amb algun aport farmacològic quan era convenient, vam anar una mica solventant el quadre que s'havia creat. Estem enormement agraïts a les àrees bàsiques de salut que ens van facilitar els tests per fer les PCRs, alguns ens els van venir a fer ells, vam estar correctament en vigilància de la salut com a malaltia de declaració, i bé, quan ens venien a visitar, que venien, la impressió que s'enduien era positiva, amb la qual cosa també nosaltres ens sentíem d'alguna manera reforçats amb la nostra feina. Penseu que l'equip mèdic format per personal d'infermeria, psiquiatre i metges de família fan els reconeixements d'ingrés, que és un reconeixement global que inclou exploració mèdica, exploració física, analítica de control, analítica genòmica, tot això ho complet. Després es fa a les noies una derivació als centres de llevadores i ginecologia, si és el cas, per detectar malalties de transmissió sexual, perquè un percentatge elevat d'aquestes noies han tingut unes situacions de risc sexual importants i moltes no ho saben i hem detectat diferents tipus de bacils i bactèries que s'han pogut solucionar a temps. I, evidentment, les vacunacions del Covid, al cap d'uns mesos, també vam procedir a fer la vacunació de tots aquells nanos amb una dosi o amb dues en funció de si havien passat o no la malaltia. Gràcies. Molt bé, gràcies per explicar-nos-ho i tenir-ho també tots més clar. Jo, aprofitant això que comentava, faig una pregunta una mica oberta a la taula, referent, o un comentari, veure si referent a aquesta coordinació. Tinc la sensació que és cert que durant les diferents onades, i sobretot a l'inici, després potser perquè ja ho sabíem, però els diferents equips assistencials, inclús en l'àmbit social, ens hem coordinat molt. I no sé si em fa por, no sé què en penseu, però si creieu que aquesta coordinació tan intensa, és a dir, si l'hem aprofitada realment, o si després, quan ja la situació ha anat tornant una mica a la pseudonormalitat, ens hem tornat a relaxar i cadascú una mica ha tornat a tirar allò que entre cometes l'apreta més en el sentit de buscar també els seus resultats. No ho sé, és un comentari perquè en alguns àmbits penso que sí, és a dir, mai havíem entrat tant a les escoles com, i parlo de l'atenció primària ara mateix, però com hem entrat per tot el que és i els gestors Covid, els administratius, que ens han donat molt suport en aquest sentit i hem tingut aquest vincle. Llavors, no sé, volia posar-ho el que vulgui parlar per comentar si creieu que això ho hem aprofitat o realment no. I després volia comentar el mateix a nivell de la població, si aquests agraïments que vam tenir en un moment determinat, si la percepció que teniu de la població, o sigui, amb les dues vessants, quant a coordinació i no sé, qui s'anima. És oberta, vull dir, si algú s'anima a comentar, si no...
Sí que és veritat que durant la pandèmia ens vam haver de coordinar molt amb el territori, amb la primària, amb l'escola, no? Sí que és veritat que jo penso que ha perdurat el que ha perdurat, no? És veritat que, per exemple, a primària vam tenir la sensació des de les urgències que hi havia uns ambulatoris que estaven fent una activitat concreta i uns altres estaven fent més presencialitat i altres més telefòniques, no? Uns tenien una forma de derivar diferent que d'altres i això jo crec que sí que un cop passat el moment agut sí que jo crec que cadascú va anar fent la seva guerra en funció dels recursos dels quals disposava. Nosaltres en particular, per exemple, sí que a nivell de territori sí que vam tenir molta connexió perquè molts pediatres, com tenim formació en crítics, vam haver d'anar a l'àrea general a atendre Covid adults. Llavors, els que quedàvem a pediatria estàvem de guàrdia perpètua i fins i tot vam reclamar gent de primària per venir a portes d'urgències, on vam redistribuir una mica tot en funció per fer que els pediatres que tenen més formació en crítics anessin a la general, a veure adults. I això sí que va ser una coordinació molt interessant i jo crec que va ser integradora. Sí que ara, no sé si tornem a estar una mica en el punt de partida i amb dèficits, dèficits de... Jo crec que seguim amb el tema del dèficit de recursos, tant en salut mental com en sanitat i això no s'ha solventat. Jo crec que sí que hem après que parlar amb les escoles, que parlar amb el territori és bo i necessari. El que passa és que no ens da la vida. No ens da la vida ni els recursos ni el temps, malauradament. Almenys hem millorat el tema de la connectivitat, el tema del Teams, Zoom, webinars, que això està bé, fins a un punt, perquè hi ha hagut a vegades una intoxicació de simposis online, això també, no sé, entre poc i massa, però bueno, jo ho veig així, crec que s'hauria d'aprofitar aquesta oportunitat. Jo volia comentar en relació amb el que comentava, que fruit de la desconeixença una miqueta de com venia el Covid, de què faria, què no faria, van sortir grups de treball multidisciplinaris d'hospitalària, tant de pública com de privada com de primària, que s'han englobat per fer recollida de dades, estudis en tots els àmbits, transmissibilitat, contagi, quan va sortir de la síndrome multiinflamatòria sistèmica, com afectava, com no afectava, i són grups que han quedat, el grup de Copedicat, que abarca un percentatge molt important de la pediatria de Catalunya en tots els àmbits i que han sorgit treballs que han servit també de base per fer una mica de pressió política per totes les mesures una mica adultalitzades que teníem en els nens, de mascaretes a les escoles, quan s'ha pogut evidenciar i demostrar que les mascaretes a nivell de transmissibilitat en quant a la població entre escoles ha quedat una miqueta entredita i molta pressió per la part de pediatria pel tema de la retirada de les mascaretes, sobretot a la part d'infantil i de primària. I és una cosa molt positiva perquè això ja ha quedat i a partir d'aquí s'han penat altres estudis i gràcies a això s'han pogut retirar les mascaretes i una mica deixar de posar els nens com a adults petits. El que no tenia sentit era que jo pogués anar al cine però no pogués anar al parc. I això ha costat i a fruits d'aquest treball col·lectiu hem anat avançant en aquest sentit per poder fer una mica de pressió a aquestes mesures polítiques purament dures que són les que afectaven a tots els infants i que s'estan posant de manifest que tot el tema de mascaretes, quan s'han hagut de treure molts nens no se la volien treure perquè tenien por, 2 anys sense veure'm la cara i ara m'ha de veure la cara i ara tinc 12 anys i ara tinc acné, vull dir, clar, totes aquestes coses han fet molt de mal. Sí, jo respecte a la primera part de la pregunta, la coordinació, doncs, evidentment, jo crec que tot és conegut. En situacions extremes, a vegades es treu el millor i el pitjor de cadascun. En aquest cas, jo crec que es va treure el millor, jo crec que la predisposició era total. Nosaltres, com sabeu, Sant Joan de Déu, som un centre monogràfic materno-infantil.
Llavors no teníem la possibilitat, com els companys, per exemple, del Vall d'Hebron, d'anar a ajudar els companys d'adults, i llavors el que es va fer va ser, doncs, i a més l'ocupació era baixa, perquè evidentment hi havia molt poca preassistencial, doncs cedir, diguéssim, tots els llits que teníem als hospitals d'adults, que ens derivessin tots els nens que havien d'ingressar perquè ells poguessin utilitzar els llits de pediatria pels adults, perquè evidentment tots sabem que estaven absolutament col·lapsats. Llavors, diferents hospitals ens referien, inclús a nivell de parts, també vam oferir la possibilitat de fer parts al nostre hospital, tot per deixar llits lliures als hospitals d'adults. I per tant jo crec que això, en la nostra mesura, crec que va ser inclús la UCI, que és pediàtrica, que tenim fins als 18 anys, però d'un hospital proper, que és el Moisès Broggi, també vam rebre pacients adults, evidentment amb unes característiques que com a pediatres poguéssim assumir, però fins als 40-45 anys vam ingressar alguns pacients adults. Per tant, jo crec que aquí la solidaritat i l'empatia va aflorar al màxim. Això perdura. Jo, honestament, crec que el dia a dia ens arrossega, la pressió assistencial, tots estem aquí parlant de recursos i tal, i moltes vegades prou feina tens a dedicar-te a lo teu i poder fer altres coses. És veritat, com diu el company, aquestes coses, aquestes estructures, aquestes xarxes, aquesta visibilitat també donar a la pediatria, perquè, com es deia, com s'ha dit aquí abans, que es pensava que els joves i adolescents no era una població vulnerable, i després hem vist que realment ho ha sigut. I això, com a mínim, crec que s'ha de tenir en compte. Això passa com molts fàrmacs, estan molt estudiats pels adults i en canvi per pediatria quasi sempre els has d'utilitzar fora de fitxa tècnica, i això és un problema. I, evidentment, el que passa que algunes de les coses que han anat quedant, comentava la companya de primària, el tema de la teleassistència o el tema del programa de les visites, això genera un xoc cultural molt important avui en dia. Estem, i crec que estarem tots d'acord, amb la cultura de la immediatesa, amb la cultura de tot ha de ser ja, i més quan és un tema d'atenció sanitària. Llavors ara nosaltres al servei d'urgències veiem moltes visites que han trucat al seu centre d'assistència primària, com ha de ser, i els han donat visita potser per la tarda i evidentment ja ho troben absolutament llarg i es presenten als serveis d'urgències. I això entenc que el que hauríem d'intentar ser més transversals, comunicant-nos més, perquè al fi i al cap estem veient els mateixos malalts. Vull dir, els malalts fan també una porta giratòria, i llavors jo crec que seria molt important que ens coordinéssim. I algunes de les coses que s'han fet poden ajudar a fer això, però realment crec que els canvis en quant a l'accessibilitat són molt importants, i el que dèiem abans, hi ha equips que encara estan una mica a darrere del telèfon, intentant programar molt les coses, que jo crec que és legítim i a més molt racional, però la població no està preparada per això. I llavors, en el cas concret, que jo puc parlar de la meva experiència, acaben els serveis d'urgències on no hi ha cap mena de límit ni de tanca, i simplement posant allà el carnet de salut, la targeta sanitària, és barra lliure. I això realment crec que és un tema important. I el dels agraïments, evidentment, està bé que ho recordem, és bonic, però ara ja no existeixen, i estem una altra vegada a les atencions, les hores d'espera, el malestar, que és alguna cosa així, i evidentment per la propera pandèmia, si és que ve, intentarem aprofitar quan hi hagi aquestes situacions de reconeixement i saber que això quan s'acaba, s'acaba. Si volia afegir una cosa, que ara escoltant els dos últims ponents també m'ha vingut a col·lació, i és que nosaltres, esclar, el fet de tenir el centre, l'escola terapèutica al mateix lloc, doncs el fet del professorat poder mantenir l'ensenyament durant el temps del confinament va ser un element positiu, un factor positiu, perquè els nanos no veien alterat el seu ritme i les seves rutines habituals. I els professors, en aquest cas, un xapó, perquè realment la situació no era fàcil i van també saber d'alguna manera jugar amb aquest rol que els hi tocava, que no era fàcil, perquè a més tenien algunes trucades a vegades de familiars en situació d'ingrés hospitalari, l'àvia que estava molt greu o l'amic que s'havia mort, i això realment a vegades ho podia confondre. Gràcies.
està molt bé, també és cert aquest reconeixement, perquè tots, i els que han estat a casa han viscut que el fet d'aquest suport per part del seu mestre com a referència dels nanos i nanes, doncs la veritat és que sort d'això. Hi ha dues preguntes del públic que us faig també. La primera, ens pregunten quina és la causa o l'arrel d'aquest augment, ara hem vist que no, que és disminució, però del consum d'alcohol en infants i adolescents. És a dir, què és el que mou a un infant o un adolescent a beure alcohol? Si algú de la taula es vol llançar. Ens llancem. Sense veure inclús ens llancem. Bé, realment el patró que nosaltres estem veient, i a l'hospital això ho hem estudiat bastant perquè tenim una persona que es dedica bastant específicament al tema de les intoxicacions, doncs el perfil és bàsicament l'adolescent que veu sobretot els caps de setmana. És a dir, llavors nosaltres tenim la sensació que és, avui en dia, com que ja moltes de les experiències ja les tenen, és buscar una nova experiència. Llavors és el veure per veure, és el veure's 5 combinats una darrere l'altra, és a dir, no es tracta de disfrutar-ho, sinó que es tracta de veure què passa. I nosaltres pensem que és això, que realment ja tenen tants estímuls, tenen tantes situacions, estan tan saturats que es tracta de buscar alguna cosa més. I aquest és una mica el fet. Llavors realment no hi ha un increment important, la veritat és que nosaltres hem estudiat els últims 5 anys, hi ha un cert manteniment, però sí que és veritat que aquest patró tan particular no és que s'hagi una addicció al beure, com pot ser amb un adult, que és un alcohòlic crònic, sinó que s'agafa com una distracció més i evidentment jo crec que poc es pot disfrutar prenent 5 combinats una darrere l'altra. No ho he provat mai, no tinc tampoc la intenció, perquè de fet el primer ja em tomba, però crec que és això, és experimentar. I com és tan fàcil, curiosament, aquestes ingestes d'alcohol alguna vegada s'acompanya d'altres drogues, però no és massa habitual, perquè l'alcohol és més accessible i és aquest provar per provar. Aquesta és una mica la mateixa sensació. No sé si algun company de la taula... Sí, jo volia dir que és l'efecte aquest del botellón, ells es senten identificats i del grup compartint aquesta experiència, inclús experimenten amb barreges de begudes, i el que no veu és el raro. S'ha normalitzat el consum entre ells i és la manera que tenen de divertir-se en grup. És com que no tenen altres coses més per experimentar i han de fer el que fan els altres. Se senten bé i se senten reforçats pels seus amics, clar. Sí, jo també opino igual. Crec que hi ha un context molt social, si es pot dir així, i nosaltres hem tingut també les intoxicacions eòliques que hem vist, si bé menys que segur que Sant Joan, perquè ells veuen fins a 18 anys i nosaltres veiem fins a 16, aquesta franja la perdem, però també n'hem vist, però sí que hem observat un manteniment, un creixement desmesurat, i el patró és aquest, és el patró aquest de binge drinking, de grans quantitats, un patró com anglosaxó, de un botellón i apa, no? I sí que és veritat que té un context molt social, si es pot dir així. Nosaltres, després que venen a l'hospital, els fem una consulta, els veiem de forma ambulatòria a la consulta de pediatria social, per tractar sobretot fer una mica screening del context sociofamiliar del nano, que potser no hi ha cap problema i simplement ha sortit amb els amics i ha passat això, o a vegades sí que detectem contextes sociofamiliars més peliagudos, que igual pot necessitar un suport o una intervenció. Jo penso que hem també de tenir una mirada amb l'altre ull, igual que nosaltres, en quant a l'atenció neonatal. Nosaltres no vam poder col·laborar amb els adults, tot i que estàvem a la llista, però a la cua, perquè teníem el servei dividit en 2, els que treballaven 10 dies i els que descansaven 10 dies, perquè en el primer moment, quan algú tenia tos, se'n anaven tots a casa. Llavors, per evitar deixar les UCIs sense ningú, vam dividir.
Això ens va fer, i a més es van tancar unitats neonatals de rang més lleu, diríem, per atendre els Covid. Això ens va fer pensar que igual l'atenció neonatal no està adequadament dimensionada, no? Ni dimensionada en quant a volum ni en quant a la distribució. Igual hi ha masses llocs on es fan aquestes coses, no ho sé, perquè també, clar, hi ha un benefici econòmic molt important. Però amb això de l'alcohol és igual, o sigui, el que hem de pensar és aquest model, voleu dir que no és el que tenen els adults, voleu dir que no és el que té la societat. A les ampolles d'alcohol segueix havent un logo microscòpic on te surt una embarassada tatxada i només en la meitat de les ampolles, no? Potser el que tenim és un problema en la societat del consum d'alcohol, no? I ells l'únic que fan és reproduir-lo. Afortunadament sembla que aquest hàbit del botellón el perden quan es fan grans, perquè si no tindrem un problema. Si aquestes noies acaben tenint nens tindrem un problema de trastorns neurocognitius relacionats amb el consum d'alcohol durant l'embaràs, no? Jo penso que també hem de tenir una visió una mica diferent, no? Molt bé. En aquest sentit, em va fer gràcia, és una tonteria, fa unes setmanes que va sortir al Japó, que van detectar que tenien un consum d'alcohol una mica baix per la indústria, no? La indústria nacional, i van fer publicitat pels joves per tal de que a veure si bebemos un poquito más, no? Però bueno, sí, són patrons d'ingesta diferents, no? El de l'adult i del nano, però sí que, bueno, clar, és perillós. No, però és cert, estic molt d'acord perquè jo ara, quan ho has comentat, jo pensava, és cert que en la nostra època potser era el fet del consum o el consum de cap de setmana, no? Ara ja ha passat que era cap de setmana, no? Comptaves quan surts i quants caps de setmana, no? I ara ja dius, en 2 hores t'has begut 5, vull dir que és veritat que el patró anem a més, no? En aquest sentit. La segona pregunta que ens feien és si creieu que la salut mental és un privilegi, perquè hi ha moltes persones que no s'ho poden permetre. No sé si és de cara, entenc que es refereix també al tema de l'accessibilitat, al tema dels recursos, un altre cop potser que... Què penseu? Lamentablement és veritat. Sí. No es pese com no es pese, vull dir, o tens sort i vivim en una... I jo penso, no sé, no em dedico a salut mental, però tinc la sensació que vivim en una illa, que estem a Catalunya, a Barcelona. No vull pensar què deu passar a les altres comunitats i certes províncies, no ni idea, però me fa la sensació que el recurs de salut mental és un recurs, és un bé escàs i hi ha dificultats d'accessibilitat i que té un impacte claríssim a les rendes més baixes, per desconeixement i per llistes d'espera. Vull dir que el nen que fa una temptativa autolítica greu, s'activa el codi risc suïcidi, el veuen ràpid al CESMIC, que sempre ens agradaria fer més visites, però darrere això hi ha una morterada de nanos que no necessiten. I hi ha un biaix econòmic claríssim. Si ho pots assolir, si ho pots pagar, sí, no és un tema d'equitat que no està solucionat en absolut. Molt bé. Estem intervenint a la taula, però si algú dels experts o algú del... crec que poden intervenir, no, també? Ho dic per... Perfecte, ho dic per afavorir també el debat, perquè igual amb algunes coses no poden aportar més. Jo la mateixa línia d'abans, clar, s'ha de definir què entenem com a salut mental, perquè voleu dir que la salut mental és una cosa que podem dir qui està sa mentalment. Vull dir, potser tots tenim el grau un cert grau i ja està bé, no? Afortunadament. No hi ha ningú que estigui sa mentalment. Obre el debat. No, segurament que hi ha algú més vol comentar a la taula o al públic? Els assistents? Sí? Sí. Ara sí. A veure, un tema, jo soc inspectora d'educació i un tema que em va preocupar moltíssim durant el confinament és que aquí hem parlat de la violència filioparental, però també hi ha la parentofilial. I com sabeu, a les escoles som els que detectem els blaus.
És a dir, clar, les famílies no us venen a veure perquè han pagat el seu fill, nosaltres ho veiem. I en aquest trimestre que jo porto, per exemple, treballant en centres, doncs ja en portem 2 de casos. No? I em preocupava molt perquè jo veia en els mitjans de comunicació que es parlava de la violència de gènere, hem de protegir les dones que estan amb el seu maltractador a casa seva, i en canvi no es parlava dels nens que estaven amb els seus pares maltractadors a casa seva. Se n'ha parlat molt poc d'això i no sé si vosaltres heu pogut detectar alguna cosa. Clar, ens venen nens que estan molt tocats, els que han patit un confinament i a sobre han rebut estan molt més tocats. Per tant, no sé què veu poder fer en aquell moment, perquè les escoles no podien fer res, és a dir, virtualment no veiem els blaus. Per tant, era un tema que ens preocupava i per això el volia posar damunt de la taula. No sé si voleu comentar... És que jo crec que aquesta és l'altra pandèmia, no? El tema del maltractament i les violències, incloent la sexual. No? Llavors sí que vam veure, com a conseqüència del confinament, vam veure un augment agut de casos, no? De problemàtica interpersonal a la casa, amb situacions de violència, i no? que jo crec que són casos que s'haguessin detectat igual de forma més a l'escola, de forma més, però sí que van eclosionar després just del confinament immediat, i després d'això el que hem vist a urgències és un creixement claríssim d'aquest tipus de violències, que jo crec que la pandèmia està clar que no ha ajudat en absolut. Les famílies han patit molt a nivell logístic, a nivell mental, tant nanos com adults. Llavors és un tema que la part positiva que li veig és que també des d'ensenyament crec que s'està visibilitzant molt més, s'està trencant molt aquest tabú i sí que tenim la sensació que s'està saltant molt a la palestra amb el tema de les violències, incloent la violència sexual infantil. Crec que s'està... O sigui, no sé, ja no es tolera i cada cop més el maltractament s'està posant a la... I jo crec que en això educació i ensenyament estan tenint un paper actiu claríssim i cada cop més ens activen el protocol directament des de l'escola i estan decidits a... Jo crec que això sí que, després d'un moment dolent durant la pandèmia de casos que no s'estan detectant bé o casos que havien augmentat per major problemàtica interfamiliar, crec que ara estem en una fase que estem posant molt el focus en la detecció i crec que s'està detectant més. Molt bé. Perdona, en relació amb el que comentava l'inspectora, que quan nosaltres com a pediatres d'urgències detectem un possible maltractament del caire que sigui, perquè potser han vingut per tos i mocs, però el despullar per escoltar veus signes o no, que pots dir, hosti, llavors clar, és un circuit també a vegades una mica una maquinària que ha d'estar tot molt rodat, perquè a vegades fins i tot pots saber que és una cremada de cigarreta, la clàssica, i aquell nen se'n va a casa amb el seu pare o la seva mare, però no tenim armes en aquell moment per fer ni jutjat de guàrdia. Clar, sí que pots tota aquesta maquinària amb l'assistent social, ambulatoris, però clar, és també una mica difícil de pair quan tens aquesta situació d'abús i que saps que aquell nen està en una situació de risc, que aquell nen se'n va, ha de ser algú molt, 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 corregireu si m'equivoco, els altres companys de la taula també d'urgències, però ha de ser algú molt fregant perquè aquell nen se quedi ingressat separat dels seus pares. I clar, és una situació que són diversos factors els que s'han d'estar i posar en marxa per aquesta situació que s'ha pogut accentuada per tot aquest tema de la pandèmia, per no perdre de vista una problemàtica important en relació a la violència sexual. Recordar que un de cada 5 menors, un tant per cent segurament d'aquí serem pares, un de cada 5 menors ha patit o patirà abús sexual al llarg de la seva infància. Són dades molt crues, però estan allà i no podem deixar-les passar. També respecte a aquest tema, se sent? Sí.
A primària, que és on controlem els nens i els podem detectar en algun cas alguna situació de risc o ens pot estranyar algun comportament, és veritat que si fem un seguiment d'aquest nen és més fàcil que en urgències sospitar alguna cosa d'aquest tipus, però sí que és veritat que la majoria de vegades els blaus no motiven la consulta, els trobes perquè venen a la revisió i veus alguna cosa que et fa sospitar que no és normal. Quan venen per alguna ferida gran o per una cremada, sempre ho posem també en alerta a la història i una mica fem seguiment, intentem veure perquè no se'ns escapi, però evidentment se'ns escapen perquè i els abusos sexuals mateixos, és que jo porto 15 anys a la meva plaça amb 1.200 nens de cupo i potser n'hauré vist 2. És impossible. Segur que n'hi ha molts més, però queden tapats. Costa molt detectar-los i els maltractaments també. Afegint alguna cosa més al que s'ha dit, per si pot ser d'utilitat. Nosaltres hem vist algun cas, però ja quan arriben al centre, amb la situació que tu comentaves, del pare cap al fill o la filla, i abús sexual i situacions realment dures. En moltes ocasions la Direcció General d'Atenció a la Infància ha intervingut quan s'ha sapigut i ha sigut de gran ajuda poder col·laborar amb ells i ells amb nosaltres. I a vegades hem d'anar per la via de l'advocacia privada. Però passa que llavors a vegades hi ha resistències per part d'altres familiars i segons quins temes surten, doncs la situació es complica. Es complica. I s'ha d'anar a poc, però un pas, com deia un professor meu, pas ferm i segur. Llegir una pregunta dels companys que ens estan escoltant amb l'streaming, que és que com ha afectat el confinament, sobretot a nivell del neurodesenvolupament en la primera etapa infantil, especialment en el desenvolupament del llenguatge o de la socialització. Si voleu respondre. Per aquest grup de població que són els nens, que és veritat que un de cada 4 o 5 té un trastorn del neurodesenvolupament, però que molts estan sense diagnosticar. El que no se sap és, per exemple, el confinament o l'ús de les mascaretes a nivell sensorial, quin efecte tindrà això en els nens més petits. A la llarga, això es veurà en els propers mesos, en la parla, i sobretot també en la socialització, perquè el desenvolupament cognitiu social depèn molt també de la interacció, del joc, i clar, 3 mesos a la vida d'una persona adulta potser és poc, però amb un nen d'un any, 2 anys, significa moltíssim pel seu desenvolupament. O sigui que s'ha de veure ara realment quina repercussió veurem en aquesta població. Hem de ser proactius, això sí, s'ha de ser proactiu. Puc dir una cosa? Sí. I a mi una cosa que em crida l'atenció és que, clar, la pregunta no és fàcil, perquè diu com afecta el neurodesenvolupament el confinament. El confinament no es feia amb una capsa de cartró, es feia amb la família, tal. O sigui, estem replantejant que l'entorn més proper no té cap efecte positiu, no és capaç. Això és molt greu, Vull dir que si necessitem anar a l'escola per socialitzar-nos, si no ho fem a casa, hi ha alguna cosa que no va. És el punt crític, Està molt bé. Està obert, sí. Ara, sí. No se sent? Diu amb el que tu deies, no parlant del llenguatge, sinó parlant d'un element bàsic per a l'escolar, que és aprendre a llegir. Llavors, aquells nanos que han agafat el confinament entre P5 primer, sobretot P5 i primer de primària, molts d'ells és molt possible que els costi més llegir o no arriben al nivell que toca.
Llavors aquest punt és important que estigui molt present perquè afecta molt el després. Molt bé. Sí, ara m'apunten, aquí a casa no llegeixen, que també haurien de llegir a casa, però potser no tenen. Molt bé, és cert, és cert. Bé, ens queda una pregunta. Ah, perfecte. Sí, potser un parell de preguntes més de l'audiència, si n'hi ha. Em sentiu? Sí. Vale. Una curiositat. Heu comentat al llarg de la sessió el tema de l'increment de les noies en el consum d'alcohol, en intents autolítics. Sabeu quins són els indicadors, és a dir, el perquè d'aquest increment per poder fer des de, per exemple, escoles i altres serveis, accions preventives? Ho teniu identificat? Que ja funciona. Nosaltres els nostres intents autolítics i bàsicament els factors associats que es repeteixen més són la conflictivitat interpersonal a nivell filioparental, familiar i els amics, i l'altre, el que us deia, de l'assetjament escolar. Això és el que més s'ha repetit. Cada un d'aquests factors per separat, quasi en mínim en més d'un terç de casos, sempre està. Això és el que més s'ha anat repetint. Jo crec que és fàcil lligar-ho amb el que és la precarietat i el que han patit les famílies i el teixit social, el que s'ha debilitat, i el tema de l'escola que ja us comentava abans. Però això són els factors que més hem vist repetits. Als casos va sortint això. Ojo també a la comorbilitat mèdica. Hem tingut darrerament alguns quants intents autolítics amb nanos malalts per malalties orgàniques que si pateix la població general, imagineu-vos la població malalta. Vull dir que només posa un punt d'atenció en això. I afegir el que diu el Sebas, també el fet de, he explicat molt bé, el tema de l'escola, el tema de la família, però després el mal que fan les xarxes quan realment no arribes als estàndards que t'estan bombardejant contínuament. Això genera una frustració molt important i una baixada d'autoestima espectacular que fa que agafin aquest camí. El fet de la dada que jo he presentat a nosaltres va sorprendre, els intents de... Nosaltres, i era un estudi de 25 serveis d'urgències, el 90% del sexe femení, bàsicament eren intents d'autòlisi a través d'ingesta medicamentosa. El que s'ha vist és que és veritat que el sexe masculí fa més intents, però a més els fa d'una altra manera, de forma a vegades, diguéssim, entre cometes, més violenta, més traumàtica. És una mica l'explicació, però la veritat que la diferència de percentatge tan important és una dada que ens va cridar molt l'atenció i, insisteixo, no és una dada local, és una dada a nivell de l'estat espanyol i és un 90% vers un 10% de les pacients que han vist els serveis d'urgències per intent d'autòlisis per ingesta medicamentosa. Molt bé, doncs queden... hi ha una pregunta més? D'acord. El doctor Ramon Martí, director mèdic d'Amalgama, ha assenyalat com una de les causes socials de l'augment de les malalties mentals en menors la transformació dels desitjos en drets. Actualment ens trobem davant de l'aprovació d'una llei trans que té un punt que és l'autodeterminació del sexe en menors. Jo volia treure sobre la taula aquest tema i saber una mica la vostra opinió i si realment penseu que l'autodeterminació del sexe en menors d'edat els hi pot provocar un augment de trastorn mental o malestar emocional. Gràcies. Sí. És veritat que inclús ha sortit algun article
en relació amb això. I jo el que penso, la meva opinió és que amb el malestar emocional que hi ha actualment, la decisió de la transsexualitat que no sigui fruit de trobar alguna base en el malestar que tens, en persones que encara tenen una maduració cognitiva per endavant. O sigui, sobretot que s'ha de donar temps de reflexió i tractar aquest malestar que hi hagi de base per realment acompanyar aquesta persona a veure si realment és el que vol i és el que sent i no fruit d'aquest malestar que no saben ben bé per què. De fet, l'absència de projecte vital, la desmotivació, la baixa autoestima, tot això potser ara hi ha com un boom de transsexualitat, però dius, és real o és fruit d'aquest malestar que estan buscant les mateixes persones, no dic l'excusa, sinó la justificació una mica d'aquest malestar, pensant que potser és això el que els hi passa. Potser això requereix una feina d'anys per arribar a estar bé emocionalment per fer aquest canvi. És la meva opinió. Jo, seguint amb el que tu dius, vull dir que hi ha un company psiquiatre de la Creu Marañón a Madrid, el doctor Celso Arango, que ha sigut fins ara el president de la Societat Espanyola de Psiquiatria, que està totalment d'acord amb el que tu has dit i que l'actual llei es té que filtrar més perquè es portaran a terme actes que potser no es corresponen en absolut amb cap necessitat, sinó que són respostes d'adolescents amb problemes que troben una via de sortida a través d'aquí. Però la llei sembla que serà aprovada, el qual ens portarà bastants mals a cap, segurament. Breument, jo sí que no tinc coneixement específic en aquest àmbit, però sí que és veritat que existeix aquesta preocupació. Jo l'únic que vull dir és que jo sí que penso que la generació Z i els pandemials, una mica, el que ens han redefinit una sèrie de sexualitats que ara això ho estem analitzant des d'una perspectiva antiga o prèvia. Vull dir que no sé si tenim la resposta a aquesta pregunta o no sé si tenim la resposta a aquest problema, entre cometes. Vull dir, ho estem mirant des d'una òptica segurament obsoleta. Llavors ara sí que és veritat que hi ha un boom de la comunitat queer que s'ha d'estudiar, jo penso, i això jo què sé, ho hem d'abordar segurament des de la multidisciplinaritat i és una cosa que no portarà molta cua aquest tema, però sí que és veritat que estem valorant un fenomen radicalment nou amb unes eines segurament que anem per darrere, com moltes coses. Molt bé. Sí? Fem l'última... Sí? Jo volia fer un apunt en relació amb això, és que quan amb tot això que porta més de la llei trans llegeixes a psicòlegs i gent que tracta directament el problema, el problema, la situació, que no és el meu cas, gairebé tots coincideixen que abans d'aquesta situació, gairebé sempre, per no dir sempre, hi ha hagut un contacte erroni amb el tema, amb la identificació sexual. Moltes vegades hi ha abusos, hi ha una primera experiència patològica, és a dir, que abans de posar-nos a hormonar i a tota aquesta situació potser ens hem de plantejar que no hi hagi una situació de base que pugui posar i aflorar de manifest tota aquesta situació. No és una opinió personal, són coses que posen de manifest els psicòlegs que tracten aquestes situacions per tot el que comporta davant de la societat ser transsexual
i que sempre diuen que gairebé sempre hi ha un conflicte o una mala gestió, una mala experiència sexual. Sí, jo pensava, home, deixem-los en pau, no? No sé si tenim una situació que ens validi molt per opinar sobre això, instal·lats aquí dalt. Potser el problema el té la societat, que és intolerant, reaccionària, absolutament intransigent, plena de coses previsibles, rància. Aquest és el problema principal. L'altre ve després. Perfecte. Rosa, fem l'última de veritat, que porto 3 minuts. No, tranquil·la. Bueno, moltes gràcies. Tancarà la Rosa. Sí, no, només volia dir que com aquest és un tema que genera molta inquietud i volia comentar que des de la Junta del Col·legi de Metges s'ha fet un grup de treball en el que estan incloses les persones que estan atenent ara mateix a les unitats, tant endocrinòlegs com psicòlegs, com membres representants també de la Junta, i la intenció és estudiar una mica l'evidència que hi ha i fer almenys un document una mica on s'expliqui i ens donin recomanacions. Que després s'escolti o no, això ja veurem, però almenys és la intenció. Perfecte, Rosa, gràcies, perquè qui millor que tu que poder-ho apuntar, així que perfecte. Doncs bé, em sembla que ens passem 2 minutets, però 2 o 3. Espero que us hagi agradat. Ens ha agradat molt el poder compartir aquesta estona de debat, que és el que més ens enriqueix, i apa a dinar i després seguim amb la jornada. Gràcies. Hola. Perdoneu, ara la idea és dinar, fem un pica-pica i a les 3 reprenem amb 2 taules més de debat i acabem amb unes famílies i uns adolescents. Fins ara.